Ja es pot consultar qui li ha tocat ser a les meses electorals de Terrassa a les eleccions al Parlament del proper 12 de maig. Només cal visitar el web terrassa.cat/eleccions. Aquest dilluns al matí, en un acte públic a l'Ajuntament, s'ha fet el sorteig entre els ciutadans i ciutadanes que figuren inscrits a les llistes del cens electoral. En total, han estat escollides 2.349 persones d'entre 18 i 70 anys. Es repartiran pels 54 col·legis electorals i les 261 meses que hi haurà a Terrassa. Per cada mesa es designen un president i dos vocals i dos suplents per cadascun. Qui no pugui ser a la mesa té 7 dies per al·legar una causa justificada i documentada, de manera presencial o telemàtica. La Junta Electoral de Zona serà l'encarregada de valorar-la i acceptar-la si s'escau. Hi ha una sèrie de motius personals, familiars i professionals contemplats que existeixen eximeixen de ser el dia de les eleccions a una mesa. Les persones que actuïn com a membres d'una mesa reben una indemnització de 70 euros. En cas que no s'hi presentin, s'exposen a una pena de presó d'entre 3 mesos i un any o a una multa de 6 a 24 mesos.